amb molt de gust, l'espai de nutrició de Ràdio Caldes. Encetem aquí una nova edició d'aquest espai amb molt de gust en el que la nutricionista Rosa Maria Espinosa ens parla d'això, de nutrició. I avui també donant resposta una mica a una pregunta que hem tingut d'una oient, volíem enfocar aquest espai parlant de nutrició i d'esport, oi? Sí. Pot anar bé per coincidir també, a vegades després de les vacances, allò que guanyem uns quants quilets, i havíem parlat de fet de les dietes miracle. Efectivament. Doncs seguir una mica l'estela, no?, d'allò que comentàvem de les dietes miracle i doncs que no ens hauríem de deixar, no enredar, però no refiar-nos del tot d'aquest tipus d'alimentacions. Doncs si et sembla, Rosa Maria, podem recordar una mica la pregunta que formulava aquesta oient per situar la nostra audiència. Es tractava en concret d'una mare que parlava del seu fill, un fill ja gran, que va al gimnàs, que està com una mica, podríem dir, entre cometes, obsessionat pel tema aquest de la musculació i tot això, i que, segons el criteri de la mare, doncs, li semblava estrany, una mica estrany, la dieta que porta, no? Consistent en menjar molta pasta, fins i tot per esmorzar, no? Sí, és molt típica aquesta alimentació amb els gimnasos. Llavors, això que comentava de les dietes miracle, no? Que no ens hem de refiar d'aquest tipus d'alimentacions que passen de mà en mà, que no hi ha cap persona darrere que es faci responsable dels efectes d'aquesta alimentació. I és precisament el que passa amb aquesta dieta, que no se sap molt bé d'on ha sortit, però que a tot arreu és coneguda, tothom la coneix, aquesta dieta d'aixecar-se al matí, menjar pasta, si pasta amb ou, pasta amb tonyina, o menjar-se els ous crus, o aquest tipus de costums que intentaré anar explicant una mica com funciona i quins són erronis i quins podríem seguir fent. Doncs vinga, comencem, perquè precisament aquesta qüestió del gimnàs i del menjar pasta sí que és molt comuna, eh? Sí. No és un cas aïllat, el d'aquesta persona que ens va trucar fent-nos aquesta consulta, perquè realment en els gimnasos, les converses que escoltes, i si seguíssim la vida privada d'aquestes persones que van al gimnàs d'una manera un tant obsessiva, doncs veuríem que realment es reprodueixen aquests esquemes, no? Que mengen pasta al matí, pasta amb tonyina, deies, després potser no mengen res més fins a l'hora de dinar, o a la tarda no brenen, no sé. Sí. A veure, per les que conec jo, són molt estrictes amb l'alimentació, amb aquells que creuen que és la correcta, solen no saltar-se cap àpat, és a dir, en farien 5, segons el que dius tu? 5 àpats. 5 àpats, i fan això, mengen molta pasta, molt de pa, molta proteïna, és a dir, molta carn, sobretot carn blanca, pollastre. És la típica dieta de la pasta, l'arròs, el pollastre, i després, doncs, la tonyina i l'ou. Aquests aliments que no falten mai diàriament. I fruita no n'inclou? Aquest és un dels problemes, que com que donen prioritat als aliments que porten hidrats de carbó i que porten proteïna, queden en detriment altres tipus d'aliments com podrien ser la verdura i com podrien ser la fruita. Que, de fet, la fruita també és un bon aport d'hidrats de carbó, si és el que busquen, i a més, amb vitamines i sals minerals, que en el cas de l'esport és molt necessari. Per què? Doncs perquè quan estem practicant esport, diguem que totes les nostres activitats del nostre organisme estan encara en més funcionament que una persona que no en practica. Per tant, necessita més quantitat dels nutrients que una persona que no practica esport necessita. A més, el metabolisme, com que necessitem anar creant energia o anar traient energia d'allò que mengem, el metabolisme està més actiu. I el metabolisme qui el regula? El regulen les vitamines, el regulen algunes sals minerals que formen part d'altres substàncies que es diuen enzims, que són els que regulen les reaccions químiques, o els que diuen si una reacció ha de tenir lloc o no ha de tenir lloc, entre altres substàncies, així molt a grosso modo. Però aquestes precisament no hi són en aquestes dietes, no? Manquen. Si manca la fruita, que és el principal aport, fruita i verdura són el nostre principal aport de vitamines. Sí que hi ha vitamines que estan amb altres productes com són els làcteos o com són la carn, etc., amb la resta, però sobretot les vitamines del grup B que coneixem, que són el tipus de vitamines que principalment s'encarreguen de regular totes aquestes funcions. Doncs si no estem aportant diàriament fruita amb la quantitat necessària i verdura, ens estan mancant aquest tipus de nutrients
que faran que regulem bé aquest metabolisme i, en realitat, al final estiguem tenint un rendiment o una resistència més alta a l'hora de practicar gimnàs. Per tant, també és un benefici per ells. Llavors, és important tenir-ho en compte. Doncs, aleshores, Rosa Maria, per ser una mica aclaridors amb la resposta, en aquesta pregunta en concret, hem de dir que aquesta dieta de menjar pasta, per exemple, per esmorzar, amb una persona que fa molt d'esport, és correcta o no ho és? És correcte fins a cert punt. És correcte, a veure, és que el tema de l'alimentació i l'esport ha creat molts mites i moltes creences errònies. El mite més comú i més erroni és el de pensar que per menjar més proteïna farem més múscul, que això ho coneix tothom. Sí? I és totalment fals. No és cert. No és cert. Per què? Doncs perquè hi ha 3 macronutrients, hi ha 3 nutrients que necessitem en més quantitat de forma diària, que són els hidrats de carbó, els greixos i les proteïnes, com diem sempre. Sí. Precisament les proteïnes no es reserven en el nostre cos. S'agafa la quantitat que necessitem per regenerar teixits, per fabricar hormones, perquè les proteïnes estan en les hormones, per fabricar anticossos, per tant les proteïnes també són importants al nostre sistema immunitari, i també per regenerar el codi genètic, perquè les proteïnes formen part del material genètic. Però ja està, o sigui, només s'utilitza la quantitat necessària, no es reserva per fabricar més material genètic addicional, ni més múscul addicional, no, simplement regenerar. I en moments com la infància i l'adolescència, doncs per crear teixits nous, exacte, per créixer. Per tant, pensar que menjant més proteïna farem més múscul és totalment erroni. Rosa Maria, hem d'anar acabant. No sé si a modus de conclusió podem tancar una mica aquest programa dient alguna cosa que l'arrodoneixi una mica més? Sí, jo recomanaria que no ens refiem d'aquestes dietes que van corrent de mà en mà. Sobretot aneu a un especialista que us aconsellarà i us farà un pla totalment personalitzat, però un professional de la nutrició, no un professional del gimnàs. Això sempre, però més encara si entrem en alguna situació una mica específica, no? Com podria ser aquesta de l'esport, o no sé, o un embaràs, o alguna situació excepcional de la vida. I adolescència, exacte. Sí, cada moment concret requereix les seves coses específiques i un professional ho ha de tenir en compte. Doncs moltes gràcies una vegada més per ser aquí amb nosaltres, per ajudar-nos a entendre una mica aquest llenguatge del cos pel que fa a l'aliment que ens demana i que li hem de donar. Això mateix. Que vagi molt bé. Molt bé.